Fa 4 anys que coordino un grup de 35 referents de les 29 àrees bàsiques d'aquesta zona. Ens hem organitzat amb 5 grups territorials per poder treballar adaptats a la realitat de cada zona i de cada comunitat. Les infermeres ens adaptem als nous paradigmes, també en pandèmia, per tenir cura de les persones amb una visió holística i donar resposta de qualitat. He tingut l'oportunitat els últims anys de liderar projectes en gestió sanitària, recentment en cronicitat i actualment en la coordinació d'un punt de vacunació Covid a Lleida. La meva tasca diària consisteix en cercar pacients que ingressen a l'hospital amb insuficiència cardíaca, realitzar una valoració integral conjunta amb el facultatiu i decidir a l'alta quin tipus de seguiment realitzarà aquest pacient. Desenvolupo la meva tasca assistencial realitzant atenció directa al pacient, planificant les cures relacionades amb el maneig del dolor i oferint una atenció integral. Des de l'any 2010 sóc la referent del programa Pacient Expert Catalunya, programa que ha demostrat que millora l'autocura dels pacients. Juntament amb altres companyes d'altres centres de l'ICS, elaborem i revisem plans de cures per poder facilitar la feina a les professionals que treballen a l'hospitalització. Infadimed promociona la dieta mediterrània com a estil de vida saludable en els infants. Qui són els principals protagonistes? Ser infermera de paliatius és parlar d'humanisme, de dignitat, de decisions compartides, de saber escoltar i de fer alguna que és molt més complexa, que saber sostenir els silencis. En aquesta pandèmia, infermeria, ens hem reinventat per poder donar resposta a les necessitats de la població. Hem liderat nous projectes com les unitats mòbils per tal de poder donar suport a les escoles. La pandèmia ha estat un procés d'aprenentatge continu i dinàmic. El poder d'adaptació i de transformació laboral del rol infermer ha estat un punt clau. Me gustaría destacar el papel como enfermera con un conocimiento experto, capaz de tomar decisiones complejas, acompañando al paciente y a la familia en el sistema sanitario y coordinando unos cuidados de calidad durante todo su proceso.